problema principal, és a dir, d'aquesta època de l'edat mitjana hi ha poca representació, no només del rei, sinó que hi ha poca representació de res, és a dir, ningú no dibuixava encara ni els castells, ni les cases, ni com es vivia. Hi havia pràcticament tot l'art era religiós, perquè ens entenguem. Per tant, nosaltres havíem de reconstruir unes coses, en aquest cas uns actes de guerra, com vivia, com menjava el rei, a partir de, evidentment, documentant-ho històricament, però ho havien de fer a partir d'una ficció, a partir de l'utilització d'una tecnologia d'imatges en 3D i amb dibuixos. La combinació de tot era complicada, però crec que ens n'hem sortit. També hi ha tot un treball científic que desvela el documental que no sé si t'ha sorprès, o sigui, si t'imaginaves que darrere d'un descobriment d'aquest tipus es podia fer tanta feina i tanta investigació. Jo et diria que al principi per mi hi havia tants interrogants que aquest era un més. Després, un cop vam començar a treballar, vam veure que efectivament els científics, tots els arqueòlegs, els metges, els genetistes, tota la gent que hi participava, anaven trobant-se en coses que efectivament donava la sensació que eren com deslligades, és a dir, anaven trobant mostres de pol·len o trossos de cabell i deia això com lliga, no? Però, curiosament, en tot cas, el treball d'equip que han fet ha permès que quan un ha trobat un pol·len ha sabut que això probablement era del preparament que li van fer per al moment de la mort, i l'altre va saber que això era típic perquè històricament en aquella època es feia. O sigui, el contacte que hi ha hagut entre diferents àmbits científics ha sigut tan gran que en tot moment, quan hi havia una cosa acabada de trobar, al cap d'un dia l'altre ja sabia la resposta i l'ajudava a entendre-ho també, no? Quins criteris s'han fet servir a l'hora de seleccionar què és el que sortia en el documental de la investigació científica i què és el que quedava fora? El criteri de calendari, és a dir, aquelles coses que vam tenir clar al principi que tindrien una resposta o una resolució més ràpida van ser les que vam triar. I en acabat també nosaltres en el fons vam dirigir la recerca o vam demanar que la recerca avancés més ràpid amb aquelles coses que eren més pròpies d'un programa audiovisual, és a dir, de molts dels elements que s'estudiarien, que eren més tipus tèxtil, tipus històric, documentació històrica, ens va semblar que eren molt importants, però en un programa audiovisual serien més difícils d'utilitzar, i en canvi coses com, per exemple, això de les causes de la mort o inclús la famosa reconstrucció facial del rei aniria molt bé per nosaltres i, evidentment, per acabar el documental. I una mica esteu satisfets del resultat final? Per descomptat, sempre. Jo crec que la primera de les coses que ens ha satisfet molt és l'ambient de treball, és a dir, tant amb la direcció del museu, que ens ha ajudat en tot moment, amb tots els tècnics i científics que hi han participat, que ens han permès estar al seu costat, gairebé diria que molestant-los, i per descomptat amb tot l'equip de treball que hem tingut aquí dintre del programa, doncs ha estat un ambient fantàstic. I el resultat és una mica el resum d'això, és a dir, per una banda hi ha unes respostes a una sèrie de qüestions científiques que anàvem a intentar respondre, però tot plegat està comprimit en una hora i té inclús una mica de suspens, té una mica de ritme, té una música que el fa que el fa que l'estiguis vivint. Això a tots ens ha agradat bastant. Doncs moltes gràcies, Josep Rovira, per estar aquí en el plató de Sense Ficció. Gràcies en nom de tot l'equip que hi ha treballat. I a vostès els esperem a la propera edició, que serà dijous que ve. Una